Com li seré, sobretot agraint, agraint a un munt de gent, tu, us ajudes no, perquè me conen i dic, se m'oblidarà un munt de gent. Bé, vull agrair en primer lloc, evidentment, a l'Ajuntament de Cap de Pena i especialment al regidor Pere Cabassa, que és en soc que he tratat tot el temps per muntar no només l'exposició, sinó també perquè l'Ajuntament ha participat econòmicament en Joan Lluís Boc. També he de donar també una bona i un agraïment a l'Ajuntament de Sallorens, no per llibre, sinó per l'exposició, que de qualque manera avui també se cloem de l'exposició. Per tant, crec que també he d'agrair l'Ajuntament de Sallorens, ha estat col·laborador, van fer l'exposició durant 3 mesos a la màniga. Bé, les gràcies a la Catalina per donar-me tot, per el seu suport, perquè en aquest llarg procés de cuinar aquest llibre, per el pròleg, per la paciència que ha de donar jo, per les correccions i per els consells i suggeriments que evidentment han estat molt importants, especialment en aquests moments en què un està com un poc despistat. I he de dir que també a vegades m'ha donat qualsevol consell, com a Anitella tampoc ho vaig seguir. I vaig anar descendent, però bé. Vull agrair estar per aquí en Jaume Fuster, el seu treball de correcció i també per la seva presència. Donar les gràcies a les culpables de tot això, que són en Miquel Llull, que també és per aquí, en Miquel Llull i a les edicions del Document de Balear, i especialment a l'Antoni Miscafré, que no és aquí, però agrair-li perquè la veritat és que ha fet una edició molt acurada. Després també, evidentment, a l'Associació Cultural Cap Vermell, per la coedició del llibre, per la seva implicació, a l'Arxiu i al Registre Civil de Cap de Pena, així com a la Biblioteca de Palma, pràcticament totes, de Negre de Sant Sagrera, de Cap de Pena i Sant Carles Ratllada. També vull agrair a en Pere Santander, que no és aquí, que és el director de la màniga, per la seva, també per la seva ajuda, la seva col·laboració i el seu bon fer, a l'exposició que van envoltar a la màniga. I especialment en Pere Corpado, que també que sí que és aquí, que en realitat la idea de fer aquesta exposició va sorgir d'ell, perquè va considerar que era el moment idoni, ara que estava preparant el llibre, de fer-li un homenatge, un just homenatge en el mercat. Després també a totes les persones que han col·laborat, en consell, informació oral, material fotogràfic, documentació i especialment també a un parell de galeries i en els col·leccionistes privats, perquè són ells els que han fet possible tant el llibre com l'exposició. Sense la seva generositat i sense que m'haguessin obert les portes de casa i la seva intimitat, això no hauria pogut ser possible. Finalment, agrair a la meva família perquè m'ha hagut de comptar i la seva complicitat i la seva comprensió. I a vosaltres i a la vostra presència. Bé, a part d'això, la meva intervenció serà curta. Jo l'únic que contaré és perquè ell ha xerrat de llibre, en Pep ha xerrat un poc de antecedents familiars de Jaume Mercant. Jo no contaré el llibre perquè el llibre crec que s'ha de llegir. Per tant, el que contaré una mica és com va sorgir el llibre. El llibre va sorgir un dia que sortia jo de la Xina de Cap de Pere i me trobo amb en Miquel Llull i me diu on de xerrar. Jo li dic això, me diu tinc una proposta per tu.
i em diu, estem pensant que ens editorial i tal de fer un llibre sobre un pintor de Capdepera. I jo li vaig dir que aquest pintor de Sant Jaume Mercant, diu sí, a Sant Jaume Mercant. I jo, amb un acte d'espontaneïtat, vaig dir tot una que sí. A qualsevol moment, hagués tornat darrere, però bé, finalment vaig seguir endavant i al final estic contenta, no? A partir d'aquí vaig començar, això era en el 2018, com vos podeu suposar, heu molt de treballs, perquè no just, me vaig trobar que documentació específica de Jaume Mercat hi havia molt poca cosa. Aleshores, he hagut de recórrer sobretot a entrevistes, crítiques, entrevistes poques, perquè era poc donat en els actes públics, i a més de catàlegs, algun article que havia sortit en el periòdic a causa de qualque exposició. És a dir, específic molt poc, l'únic que hi havia una mica tangible era el que havia fet en Palau, en el catàleg, quan se va fer l'exposició de Sant Llàs en el 99, l'exposició antològica, i a partir d'aquí vaig començar a investigar i a partir de les poques obres, bé, poques no, perquè les catàlegs n'hi ha bastantes, però de la gent que sortia, que tenia obres, vaig posar contacte amb ells, i això és com una espècie de xarxa. A partir d'aquí tothom te va dient jo crec, jo pens, moltes vegades el camí era adequat, moltes vegades no, però ja ho hem dit, que és com una xarxa que se va estenyent, i la cosa va arribar anant pan. Després me vaig trobar la pandèmia, ho va aturar tot, és a dir, ja no podia anar a veure els col·leccionistes i fotografiar les obres, se van tancar totes les biblioteques, la biblioteca Marc se va tancar definitivament, va ser un contacte molt directe, em van fer favor, però els havia de dir molt específic el que estava cercant. És a dir, se va complicar tot molt. Després, hi ha hagut problemes amb les fotografies, la qual s'ha allargat. Ella que tenia de dir unes paraules, que jo havia entregat aquesta feina per setembre i s'ha sortit ara. Per tant, us podeu imaginar tot el que han de ser calarades, la correcció de les fotografies, ha estat una miqueta complicat i molt llargut, però finalment és aquí i crec que estic satisfeta, no? Després, vos he dit que jo vaig dir que sí tot d'un en Miquel, quan me va proposar fer aquest llibre, perquè també de qualque manera se tancava un cercle que havia començat precisament amb una assignatura que tenia de Catalina Cantarelles, que era Història de l'Art Contemporani. Era tercer, en acabar el curs havien de fer un treball d'investigació i juntament amb dues companyes van fer aquest treball d'investigació sobre en Jaume Mercant, que era un pintor que no coneixia, el vaig conèixer un poc en aquell moment, i a través d'un geopolític meu, que era de Vallí, Juanito Huertas, que estava creant amb una vella cunyat de mare, i que havia fet de fuster, la fusteria que tenia en Jaume, cap de pena, ell mos va posar en contacte amb en Jaume Mercant, el vaig conèixer poc, però van tenir ocasió de xerrar amb ell, i el contava a Catalina, perquè vegeu una mica com era la seva personalitat, que me'n record més, quasi, me'n record un parell de coses que me'n va dir, però me'n record més de lo que no me'n va dir, és a dir, de sa casa, de sa ambient, que de les seves paraules, perquè me va impressionar aquesta nuesa, aquesta vida espartana i sòbria que tenia que ser, vivia en un pis antic preciós, però és que quasi estava molt poc il·luminat, recordo els quadres penjats a la paret, les seves obres, que no se va molt de fer mai,
Però llavors dic, era aquesta impressió que me va causar, ja estava malalt, ell patia de flebitis. De fet, l'any 75 pràcticament va deixar de pintar, va pintar ocasionalment, però molt poquet. I es va morir el 99, és a dir, va estar molt d'anys sense fer obra. Perquè, per mort de la seva malaltia. Bé. I res, això tampoc no ho vull allargar més perquè no fa falta dir que ja vos he espinzellat una miqueta com ha estat aquest procés i també quatre pinzellades d'aquesta personalitat tan especial, tan polèmica, que li agradava molt la polèmica, un personatge molt contradictori, que si hi hagués un llibre, bé, ho veureu. I res... No del tot, no del tot, perquè m'ha de tornar. No, però bé, sí, exactament. Bé, i això, i moltes gràcies per la vostra assistència i per estar aquí.